La pandèmia està mostrant el millor i el pitjor de la condició humana. Mentre hi ha grups negacionistes que, esperonats per l'ultradreta, intenten plantar cara a les mesures de confinament i ho fan de manera salvatge, hi ha d'altres sectors socials que es fan virals a les xarxes socials per la part contrària, per la solidaritat, pel seny i per l'empatia. Ens hem de situar sempre del costat de la defensa de la salut pública i del territori. Esta pandèmia ens demana que ens replantegem l'urbanisme, la planificació territorial i l'ecològica. No estaria malament insistir en el concepte de creixement que venim parlant alguns dies i cerquem alternatives per desurbanitzar i per revertir ciutats per satisfer el bé comú i les necessitats de la població, com l'habitatge, l'aigua, l'aire net, el treball, l'energia, els aliments saludables i unes relacions més granítiques.